En Cliu a la catedral de Girona. En Cliu, un follet molt entremaliat, va anar d'excursió a Girona. De cop, va començar a ploure. A correcuita es va refugiar dins un edifici molt estrany i va topar amb un home ben curiós. «Qui ets? On soc? Què hi fas aquí?» li va preguntar en Cliu. «Hola, noi. Soc el capellà. Ets a la catedral de Girona. I soc aquí perquè és la meva feina», li va contestar l'home amb un somriure amable als llavis. El capellà li va explicar que l'edifici estava envoltat de llegendes, com la de la bruixa que tenia el mal costum de pedregar el temple i que un bon dia es va convertir en pedra. Després de conèixer la història, en Cliu es delia per pujar al teulat i contemplar de prop l'estàtua de la bruixa. S'hi va enfilar corrents, però com que era moll de la pluja, va relliscar. Sort que el capellà tenia bons reflexos i el va caçar al vol. Sense saber com ni per què, l'estàtua de la bruixa va caure, es va trencar en 1000 bocins i va tornar a la vida. En veure en Cliu, va començar a tirar-li pedres. Un àngel que coronava el campanar i que estava sempre a l'aguait va cridar ben fort: «Pedra que tiraràs, en pedra et convertiràs». De sobte, la bruixa es va convertir en pedra. I en Cliu, també. L'àngel gairebé es desmaia de l'ensurt. Afortunadament, sabia desfer l'encanteri i en Cliu va tornar a la normalitat de seguida. Després d'aquella aventura, en Cliu estava molt excitat i tenia pressa per explorar la catedral a fons. Aleshores, el capellà es va adonar que era l'hora de la missa i va proposar a en Cliu que l'acompanyés. El follet es va quedar parat, sense saber gaire què dir, però després de pensar-s'ho, el va acompanyar. En Cliu mai no es perd l'oportunitat d'aprendre coses noves. A l'hora de marxar, el capellà li va oferir una tassa de xocolata desfeta i el va tapar amb una manta perquè no tingués fred de camí cap a casa. En Cliu li va agrair l'amabilitat i va emprendre el camí de tornada, cansat, però molt content per tot el que havia après.